Aquesta temporada el programa es desplaça a un dels pols d'atracció turística de la comarca, la Vila Comtal de Besalú. Els seus carrers i monuments ens parlen del passat medieval d'aquest municipi, des del seu emblemàtic pont, que travessa el riu Fluvià, passant pel nucli antic, la sinagoga o el micvé, és ple de riquesa patrimonial i arqueològica. Avui, però, descobrirem Besalú d'una manera diferent, a través d'algunes de les persones que hi viuen. Ens hi ajudaran els nens i nenes de l'escola Salvador Vilarrasa. La història d'aquest centre remunta als anys 30. Va ser inaugurat el 1934 amb el nom d'algú que va fer molt per l'escola. Salvador Vilarrasa, l'empresari que va cedir alguns dels terrenys que avui en formen part. El 2010, el centre va experimentar una transformació important per esdevenir institut-escola, cosa que va suposar un increment d'alumnes. Ara l'escola acull un total de 422 nens i nenes de 3 a 16 anys. Tot seguit, els alumnes de primer A de l'escola descobriran un ofici que encara avui en dia és en gran part artesanal, el de flequer. El nostre convidat d'avui treballa fent el pa cada dia des d'un dels establiments més coneguts i freqüentats de Besalú. Benvinguts al programa Viverde! Hola, què tal? Soc l'Albert Descamps de Besalú i sóc el flequer del poble. Hola, Albert. Ja sabem de que petit venies a aquesta escola. Ens pots explicar algun record de quan venies? Sí. Quan era petit com vosaltres, una mica més gran, vam fer manualitats, com feu vosaltres, i vam fer coques. I jo, com que era el flequer del poble, el meu pare era el flequer, vaig pensar que seria que faria la coca més maca i la més bona. Però resulta que al final la vaig fer salada, petita i lleja. Però bueno... Ara ets flequer de petit, ja ho volia ser. No ho havia plantejat mai, però no volia ser-ho. Però bueno, ara hi soc i m'agrada. Què et sembla, tu? Bueno, no ho sé, perquè hi ha vegades que la meva àvia fa pa i a vegades que no em pot obrir cosa. Què creus, que és divertit fer pa o no? Una mica sí i una mica no. Però aixecar-te a la una de la nit és divertit o no? Bueno, mira, un dia me'n vaig anar a dormir a una de la nit, sí. I no em va semblar pas gaire bé, eh? Ah, veus? Qui et va ensenyar a fer pa? El meu pare. El meu pare em va ensenyar a fer pa i llavors vaig anar fora a prendre'n a casa del meu cosí, que és pastisser, i bueno, una mica d'aquí, una mica d'allà, i bueno, faig el que puc, no? Quan vas començar a treballar de flequer? Quan tenia 20 anys. Quan vaig plegar de profe, de professional d'Olot, em vaig anar a dedicar-me al món del pa. Com que a casa del meu pare era flequer, em vaig quedar amb el meu pare. Què vas d'estudiar per fer aquest ofici? Pues res, vaig... fa bastants anys vam amb el meu pare, m'ensenyava tot el que ell sabia fer i vaig anar a aprendre fora també, però del que és anar a estudiar no sabia si s'ha d'estudiar res d'això, és pràctica només. La relació que tinc a l'escola del poble és que sóc exalumne i que sóc el flequer del poble i que porto pa dos cops a la setmana, i el meu nebot va a l'escola d'aquí, a Besalú. Què es necessita per fer pa? Tu què creus que es necessita per fer pa? Farina, sal... Molt bé. 24 hores en el forn... No. Es necessita farina, sal, aigua, que és molt important l'aigua, llevat i pasta mare. I això llavors se barreja també ben barrejat, i llavors d'aquí surt el pa. Quin temps es tarda per fer un pa? Depèn de quins. N'hi ha uns que tarden 3 hores, n'hi ha que tarden 18 hores. Depèn de la fermentació que li posem. Però per això els flequers ens aixequem al vespre de nit, perquè el pa necessita moltes hores de fermentació perquè al dematí la gent tingui el pa calent a la botiga. Quants tipus de pa fas? Faig uns 14-15. Has provat el pa de pagès, el baguet, la divina, les barretes petites, el panets... Són aquests, sí que sí, eh? T'agrada provar de fer pans diferents? Sí, sí, m'agrada molt. A l'Obrador anem fent proves i en fem de nous, d'olives, de panses...
de pla de blat de moro. N'has provat algun d'aquests o no? Només el de nou, sí. I què tal? Molt bo. És molt bo? Ah, gràcies, eh? Quina cosa és la que es ven més? El pa que es ven més encara és el pa de pagès. Pa de pagès, llavors ja ve la baguette, la famosa baguette, i ja està. Vull dir que són els pans que es venen més, aquests. Tota l'escola feia molts i molts anys que no entrava i inclús les aules són igual com jo vaig marxar. Vull dir que tinc molt bons records de l'escola aquesta. Les coses que fas, quina és la que t'agrada més? La que m'agrada més és quan allà a les 3 de la matinada, amb un son que tinc, una napolitana calenta és boníssima. Us agrada la xocolata? A mi sí, i em vaig menjar. Sí, home. Sí. I la Blanca? No? A mi m'agrada la Blanca i la negra. Molt bé. A mi són la fleca que tens a Besalú, en tens a una altra. Sí, en tinc dues més. Una la tinc a Serinyà i l'altra la tinc a la plaça Mercat d'Olot. És veritat que dorms de dia i treballes de nit? Sí. Els flequers tenim això, que treballem de nits i dormim de dies, sí. Però dormo una mica de nit, però no tota la nit. Comencem a la una fins a les 12 de migdia. Com pots veure la teva família? Els vespres, les tardes. Quan arriben de col·le, jo ja els espero, d'allà a les 6 de la tarda. Vaig dormir un rato a la tarda i un rato a la nit. A més de fer pa, coca i croissant, també fas pastissos, com em vas aprendre. Sí. Quan vaig plegar de col·le, de professional, vaig anar, el meu pare em va enviar a l'Escala, que tinc un meu cosí que és pastisser. I vaig estar treballant i aprenent un any allà, fent de pastisser. Un any? Sí. Us agrada els pastissos? A mi sí, tots els que... Ah, no? El consell que els dono als nens és que el món de la fleca és molt maca, és molt artesana, però que també és molt dura i que passes molta son, però bueno, que el que és important del nen és que mengi molt de pa, que és molt saludable. Quines coses t'agraden fer quan no treballes? El que m'agrada molt més fer és muntar cavall. M'agrada moltíssim. T'agrada tu muntar cavall? Sí. Té cavall el teu pare? No, el meu tiet. I què tal? Bé. Bé? Si poguessis tornar a triar, tornaries a ser flequer? No. Sembla, no. Tu què creus, que és bona feina fer de flequer? No. És molt sacrificat, eh? Sí. T'agradaria que els teus fills fessin flequer com tu? En part m'agradaria, en part no m'agradaria. Perquè sí que m'agradaria, perquè continuaria una cosa de familiar de la vida, de casa, i de l'altra manera és que seria un esclau. I val més que millor que estudiï i que tingui una altra carrera, millor que de flequer. Gràcies, Albert, per vingut a les nostres preguntes a respondre. Gràcies a vosaltres. Ha anat super, super, super bé. Són molt agradables i són molt macos i fan riure molt.